Aproximadament fa 125 anys, un invent va revolucionar per a sempre el món de l'espectacle, l'entreteniment i la cultura. Acompanyeu-nos per aquest passeig pels inicis del cinema, el setè art. A finals del segle XIX, Thomas Alva Edison, sí, el mateix que va inventar la bombeta, va inventar el kinetoscopi, un aparell que permetia reproduir les imatges en moviment, on l'espectador el veia a través d'una espillera. Els primers vídeos gravats per Edison duren pocs segons i a través d'un pla fix. Com podeu veure, es mostren escenes d'esportistes, balls, gimnastes, entre altres. Però es considera que el cinema va néixer realment el 28 de desembre de 1895, quan els germans Llumière van fer la primera projecció sobre una pantalla, gràcies a una altra invenció, el cinematògraf, una màquina que permetia filmar i projectar imatges en moviment. Les pel·lícules dels Lumière representaven amb un pla fix escenes quotidianes, com l'arribada de l'estudiant a l'institut, que va causar un gran impacte en els espectadors de l'època. O el regador regat, que ja incloïa una brevíssima narració i intenció humorística. Poc després, Georges Méliès, un mag molt conegut a París del final del segle XIX, va portar al cinema l'il·lusionisme i els trucs dels seus espectacles, i fins i tot va fer les primeres pel·lícules de ciència-ficció. Les seues obres, com podem veure, ja tenien una intenció narrativa i eren molt habituals els trucatges, que va descobrir quasi per casualitat mentre experimentava amb el cinematògraf, com fer aparèixer i desaparèixer personatges i objectes. Aquesta és la història dels inicis del cinema que ens han contat fins ara, però no està completa. Alice Guy va ser una cineasta pionera. Va realitzar la seva primera pel·lícula en 1896 i des del començament va filmar obres amb una intenció narrativa i va jugar amb els trucatges. Però la seva obra va més enllà. Va donar papers protagonistes a xiquetes, va denunciar la discriminació racial i va donar papers a actors negres i, sobretot, va donar a la dona el protagonisme que es mereixia. En una de les seues pel·lícules, Les conseqüències del feminisme, de 1906, com podem veure, ja va qüestionar els rols de gènere i va denunciar la discriminació femenina fent que l'home assumira els rols tradicionalment reservats per a les dones.